totes i cada una de les bèsties convidades per la Mulassa de Barcelona que encapçala aquesta cercavila de la trobada. La Mulassa de Barcelona en aquestes festes de Santa Eulàlia celebrant el seu 450 aniversari. Tornarem al Palau de la Virreina on hi haurà un espectacle final de festa. Molt bé. A continuació, com tot aniversari, la Mulassa de Barcelona vol celebrar-ho de la millor manera possible i això és bufant espelmes. Per molts anys, Mulassa de Barcelona i per 450 anys més. La Mulassa de Barcelona. Ara ja tornen cap al Palau de la Virreina.